Creu el mèrit policial en distintiu per de la comunitat autònoma de les Illes Balears, el coordinador del programa de policia tutor, don Rafael Coves Fernández. Pollença va ser el primer municipi que va implantar el programa de policia tutor. Ja fa 20 anys, l'any 2001-2002, i va sortir a petició de l'Institut i en Cifra de Colònia, de Pollença, el seu director en aquell moment, Pere Frank, i ha continuat, també avui hi ha en Tomeu Vilanou, el director actual, i aquesta primera experiència, com veiem avui, s'ha estesa a la majoria de municipis de totes les Balears. El primer policia tutor va ser en Rafael Coves, que a dia d'avui du tota la coordinació de policies tutors des de la Direcció General. Aquesta tasca de tenir una persona amb rigor a la formació de la policia per poder tenir aquest contacte directe amb els al·lots és molt profitós. Crec que és una experiència que ha de continuar i des d'aquí volem encoratjar el govern que això no s'aturi, que arribi a tots els municipis, a tots els racons i a totes les escoles. És un reconeixement merescut a totes aquelles persones que durant anys han fet una feina encomiable per intentar que l'escola sigui un element cada vegada més important de convivència. I a més estic content d'estar aquí perquè, com ha dit Ubalda i com tots sabeu, la policia tutor va néixer aquí, en aquest poble, en el meu poble. És una figura necessària que dic moltes vegades que si no s'hagués creada s'hauria de crear. I jo crec que això és important per veure i demostrar realment l'èxit, és a dir, és un programa exitós, un èxit realment escolar, un èxit social i un èxit realment d'aquesta col·laboració entre les policies i l'escola. Avui commemorem també els 10 anys de vida del programa de policia tutor a nivell autonòmic. Ja fa 10 anys que tenim un programa propi del govern balear homogeni per tots els municipis de les Illes Balears. Dispositius per les festes. D'això, de les feines, crec que m'ha sent més content d'haver-hi participat per l'èxit que ha tingut, perquè hem demostrat que la prevenció funciona. I com no, i com també ja el senyor Valda n'ha parlat, la feina feta durant l'estat d'alarma. Jo crec que això no ho podem deixar d'obviar. S'ha de fer una feina de connexió entre les famílies i les escoles que s'ha de destacar. S'ha de destacar perquè heu estat un nexe entre la comunitat educativa, entre el centre escolar, millor dit, i les famílies. El que se vol promoure és un canvi de mentalitat, un canvi per adquirir un model de mobilitat segura. Aquest és l'objectiu general de lo que se vol aconseguir. Se vol crear també uns hàbits positius i responsables i el que hem comentat abans, reduir els sinistres a nivell general. El més important és que les nostres intervencions siguin útils, preventives y sobre todo que salven vidas. Gracias a todos por lo que habéis hecho, pero también gracias por lo que todos sabemos que vais a seguir haciendo. En momentos como los que estamos viviendo, se pone de manifiesto que hay figuras que son imprescindibles y creo que estaremos todos de acuerdo en que el policía tutor, como decía el conseller de Educación antes, es una figura imprescindible. La pandemia nos demuestra lo débiles que somos individualmente, pero lo fuertes que podemos ser si actuamos colectivamente. Y precisamente estos valores están en el inicio del programa tutor que empezó hace 20 años en Pollença y que hace 10 años ya se exportó a un plan autonómico de policía tutor.